Radio Bòbila del carnet, casa teva. Escolta, participa, aprèn. Benvinguts, benvinguda al programa de carnet, casa teva. Avui és 4 de març 2023. Avui és l'aniversari del profe Miguel. Li cantem una cançó. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear of Miguel. Happy birthday to you. Avui l'escola està buida perquè els nens de comunitat mitjana s'han anat a excursió al primer, al segon i al tercer. S'ha anat al circ a Sant Esteve de Palautordera. A la ràdio expliquem coses bones, però tenim una queixa. Ens ho explica la Diana. El manteniment de l'escola per part de l'Ajuntament no s'està fent. La font dels petits fa dies que deveria estar arreglada, però han vingut avui. L'interfont de despatx fa un any que està malament i no funciona. Un camió ha dat un golp a la porta i no funciona. Per això les mestres han d'obrir la porta. La tuberia de desguàs de la teulada està trencada i pot caure al pati quan plou. Es va trencar la porta de vidre i fa 2 setmanes que no la regla. El lavabo de Petrer està destruït i quan cau molta aigua s'inunda. La classe de P3, quan plou, entra l'aigua. La unitat ha quedat enganxat al terra. No podem estar a l'escola amb les coses trencades, perquè ens podem fer molt mal. Per últim, podem prevenir la calor de l'estiu i necessitem ombra al pati. Un tendal seria genial. Demanem a l'Ajuntament que vinguin a solucionar els problemes. Fins aquí el programa d'avui. Es veiem el proper dia aquí, a la Ràdio Bòbila de l'Escola de José Carné.